Bona nit, una nit més, i benvinguts a Toca'm els dijous, música en directe des de la Bohèmia. Aquesta nit us tenim preparada una nit plena de rock and roll i bon rotllo, amb el Jack el Tuerto. Tia, hombre, la tele, nene. No, que no m'has tindo gilipollas, no? Què tal, com esteu? Bé, pues, molt bé. Encantadíssims. Claro, aquí no, a tocar. Nerviosos, una mica nerviosos. Una miqueta. Sempre, això... El Rafa està una mica malalt, avui. Sí, estic... Ha vingut aquí com un carrer. Clar, tio, és el que toca. Sí, sí. Bueno, ja ho teniu controlat, el de tocar aquí, ja és la quarta vegada, no? Sí, ja és ja... la nostra segona casa, no, el Bohèmia? Ja ves, hem tocat sí, més sí, cops sí. aquí que sí, el local sí. que tenim. El, que el local d'assaig. Sí, sí, sí. Però... Bé, bueno, molt a gust. Sí, sí, sempre, molt content. Sempre, sempre està una camarera, la Cristina. Sí, sí. Sempre és d'anima. Mamaja, mamaja. Tempeta gratis, a punta pala. Claro. Coño, todos los bares tendrían que ser así. Claro. Aquí normalment fem un brindis amb els músics, el proposeu a vosaltres i així ja llancem la nit, què us sembla? Vinga, vinga, vinga. La està el rock and roll i los conciertos en la Bohèmia, eh? Cada dijous a la Bohèmia toca'm el dijous. Bueno, ja estem aquí amb el Jack el Tuerto. Jo personalment estic molt contenta perquè per fi, després de 4 concerts, fem l'entrevista. Què tal? Molt bé, molt bé. Ens podem treure el parche, no, ja? Ai, sí, sí, ja es podeu treure el parche, que ara és la, ara és la parte seria. Expliquem-me una mica el vostre estil musical. ¿Cómo la definiríeu? Si se puede. Bueno, como rock del Tuerto, ¿no? Bueno, yo creo que las etiquetas las han de posar els demés i tal, però la veritat que nosaltres fem una barreja una mica de tot el que ens agrada, ¿no? Fem... és bastant canyero tot. I aquesta nit què? Què ens teniu preparat? A part del bon rotllo que porteu sempre? No sé, Rafa, què teniu preparat, tio? Pues tenemos un lado más de lo mismo, o sea, tocar, que la peña lo pase bien, que eso vale, mola. Bien, o sea, amigos, cuando se lo pasa bien la gente, nosotros lo pasamos bien y todos ahí tajillas y... Poseu les cançons. També sé que feu versions, però el mètode de composar, com ho feu? Bueno, pues d'alguna manera no hi ha ningú que es dediqui a composar, ni, sinó que portem idees i després cadascú fica la seva història, o a vegades encara que portis algo més definit acaba sent completament diferent, perquè pues bueno, cadascú aporta, no? Sí, cadascú sí. aporta o et diuen, hòstia, i si provem de fer això i no sé. Sí, és aquesta mescla que cadascú posa pues, su granito de arena, no? O sigui, el Brizo té una idea, l'Homedes en té una altra, la portem al grup, cadascú li posa el seu instrument, la seva base,
I del que surt, pues, surt el rock torcido, el rock del tuerto, rock del tuerto. Surt el que surt. Un poco de rock, un poco de blues, un poco de ya que sé, de heavy, y le pones un poco de celo, lo amazamos todo con celo punk. Fas malament, ¿no? Lo hacen mal. Y así es como surto. Suena como ya que tuerto. Explica'm una mica això que dieu de la suerte de Jack el Tuerto. Bueno, la suerte de Jack el Tuerto es simplemente la suerte del tuerto. Ya se ha sabido por la historia que los tuertos siempre han tenido mala suerte. Ya sea por el parche, vas caminando y no veus un pal que tens aquí y de cop y de volta, yo qué sé. Nos pues, persigue, ¿eh? Sí. Sí. No, és la mala suerte que nos persigue i ara justament estem fent una cançó sobre això perquè... A mil concerts, bueno, ens ha passat lo... 8 calles tuertos, acaben muertos, tío. Atropellados, lo que sé, mil maneras, hay mil y una. A nosaltres ens passa una mica això, no? Que cada concert és una aventura, ahora lo que passarà, sí. Explica'm una mica com va sorgir el nom, que sé que té una història també curiosa. Això, pues... Venga. Ui! Bueno, la suerte del tuerto. La suerte del tuerto, la suerte del tuerto. Tuerto. No ens sorprèn a nosaltres, això. No. Bueno, bàsicament va sorgir d'un cable que teníem, d'un jack de guitarra, que la punta estava torçada i ja li dèiem sempre Jack el Tuerto. I bueno, era el recurso, no? Faltava un cable, pues el Jack el Tuerto, el Jack el Tuerto. I un cop ens vam anar a inscriure a un concurs per gravar tres cançons, que no vam guanyar, òbviament. I bueno, pues total, que ens van dir, com us dieu? I, pues ya que tuerto. Mi mono la montaña, de cuenta me cajé. No digas nada. Saps el que m'agrada del concert d'aquesta nit? Que són xavals del poble que... És un plaer sentir-los, reconèixer-los, veure'ls, disfrutem moltíssim. Tenen
futuro. La verdad es que no hubiera pensado que hubieran tenido tanta soltura en un escenario. Muy buenos. Moltes gràcies a tots els amics que ens segueixen a tots els concerts, a la gent del Bohèmia, la Mercedes, que és... La tieta. És la tieta, la que ens porta aquí a tocar i ens dona una mica de vidilla i bueno... Sí, sí. I gràcies a Televisió de Sant Cugat per entrevistar-nos, perquè ens pensàvem que no ens entrevistaríem.